per Catalunya ha tornat a fer parada al Ripollès. Ha estat per posar sobre la taula les necessitats de millora a la línia R3. La cap de llista per Girona, Gemma Geis, acompanyada del candidat a la llista gironina i alcalde de Ripoll, Jordi Monell, ha reivindicat que la gestió de la línia hauria de passar a mans de Ferrocarrils de la Generalitat. Per la seva banda, Monell defensa la idea de que Rodalies sigui una estructura d'estat conservada i millorada com a tal. També han destacat la importància de com força per la indústria catalana i proposen inversions directes a l'empresa. Junts per Catalunya vol que empreses de tot tipus puguin arrelar a qualsevol punt de les comarques gironines amb totes les facilitats tecnològiques. La formació pretén fer arribar la fibra òptica arreu. Perquè al final, quan demanem que volem un país ric en el seu territori i viu, és permetre que en el territori, al llarg de les comarques gironines, hi puguin desenvolupar i créixer empreses en un entorn meravellós, però que tinguin aquesta possibilitat d'arribar a Catalunya o la resta del món amb les plataformes digitals que hi ha avui en dia. Finalment, Geis assegura tenir molt present la realitat del Ripollès. Nosaltres som molt conscients de quina és la realitat d'aquí al Ripollès i, de fet, la defensem i demanem que la Generalitat tingui una visió més descentralitzada, més diversa i que pugui reconèixer doncs, les particularitats a l'hora de prendre les seves mesures i, a més, que farà falta ser valent i prioritzar aquells municipis, aquelles comarques que més han patit. Tot plegat apostant per assolir la independència, segons la formació, l'única via per cobrir totes les demandes del territori.